Estem volta a la tornada i anem a començar o anem a continuar amb el primer debat de la temporada aquí a la veu de l'empresari. Sabeu que la veu de l'empresari no només comporta un programa d'empresaris i parlar de l'actualitat empresarial, sinó que també ens agrada de mica en mica portar a gent i que pugui parlar de temes sobretot d'actualitat. Sense més preàmbuls, per no perdre temps, anem a presentar l'Albert Miró, està amb nosaltres, s'ha quedat amb nosaltres després de parlar de Dynamic Group, empresari, convidat a estar aquí amb nosaltres. Tenim el Carlos Doncel. Carlos, bona tarda, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Empresari, que vas passar també pel plató de la veu de l'empresari la temporada passada, concretament. Estàs en plena forma, ja et veig. Sí, fantàsticament, després del verano. Tenim una noia molt maca, antiga coneguda nostra, l'Anna Boza, professional dels mitjans de comunicació, que està en diverses teles i ràdios també, ¿vale? Ens agrada l'actualitat i el debat. Sí, ja ho sé, per això estàs aquí. Ja m'has m'agrada perquè tu sí que tens opinió i és valenta. Gràcies per estar, Anna. I també, com no podia ser d'una altra manera, tenim amb nosaltres a la Montserrat Capdevila, que és la diputada del Partit Socialista de Catalunya, al Parlament de Catalunya, que sempre que la truquem està disposada a parlar i a explicar el que tingui de dir. Sempre que ens convideu i tinguem disponibilitat perquè no hi ha sessió al Parlament. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. Avui estem aquí, de què parlarem? Entre altres coses, volem parlar d'un cas molt concret, és un cas d'imminent actualitat, sobretot ara que comença el curs polític, i és el cas Pujol. Es va sorprendre abans de vacances a tothom aquest manifest que va fer el senyor Pujol dient que té uns calerons amagats, que no passa res, que ara ja ho dic ara i sembla que tot està ben dit, no? Sembla que no és així, no? Parlem de la família Pujol, una família que té 50 empreses, no sabem ben bé a què es dediquen cap d'aquestes empreses, però són 50 en un principi, no? M'agradaria començar preguntant, no sé si toca a la Montserrat Capdevila, també per coneixements, també perquè ella des del Parlament ha sentit altres grups parlamentaris i perquè també tens companys d'escany, no del Partit Socialista, sinó de professió, que estan al costat teu, com són els de Convergència, per dir alguna cosa. Realment, el que ha fet el senyor Pujol, que ha estat una sorpresa per tothom, que ningú s'ho esperava, no? Absolutament, bé, va ser com una sorpresa, no només una sorpresa, sinó a més un desconcert. Un desconcert que el que va fer és confirmar un munt de sottovoce de fa molts anys, i per tant va confirmar unes sospites que el famós, recordeu de l'època Maragall, el famós 3% Maragall, que semblava que era un atemptat a la pàtria i a Catalunya, doncs bé, al final de moment tenim una certesa, que és una confessió seva, directa, unes declaracions que deixen el país perdut, jo crec, i per tant impactant-nos, sobretot, i per això et dic, al Parlament, el que vam tancar el període parlamentari al juliol, impactats, i l'hem començat, ara aquesta setmana passada, el dia 2, va haver-hi la Comissió d'Afers Institucionals, que es va demanar a tots els grups parlamentaris, tots, que el president, que és president, perquè jo crec que correctament ha renunciat a tot, i ho hagi fet ell de motu propi i no forçat per ningú, per tant renunciant a totes les seves privilegis, perquè en aquest sentit algú que ha defraudat el país durant 23 anys, durant 30 anys, jo crec que ell mateix ha de ser conscient que no es mereix allò que tenia, però sobretot ha defraudat ètica i moralment a un país que creia cegament, podríem dir, amb ell, i per tant ens ha deixat partits o Convergència, però també els adversaris, perquè no deixa de ser que teníem tots una certa admiració per una figura. La pregunta també seria, Anna, o Albert o Carlos, en quina situació queda realment la figura del polític, un senyor que era un referent d'honestitat, de tot, de repent descobrim que... Ens desmunta, se'ns ensorra tot un castell. Referente a honestidad de hablar. O sea, yo creo que el señor Pujol hubiera pasado la historia como un gran estadista, como la persona idónea en el momento oportuno, pero el señor Pujol tiene una trayectoria personal como mínimo dudosa a nivel de económica, ¿no? Relacionado con el mundo económico, ¿no? ¿De dónde viene este dinero? Que no hablamos de poco dinero, creo que hablamos de muchos miles de millones de las antiguas pesetas. Y a lo mejor esto ya viene desde la época de banca catalana, en la cual Felipe González de alguna manera también hizo un poco la vista gorda, las cosas como son. Eso es lo que has dicho. Y de alguna forma, quizá no lo haya hecho. ¿Qué? ¿Tú crees que Jordi igual lo ha hecho pensando en sus hijos? Decir, oye, que están imputados por todos lados y de alguna manera tienen que ir a testificar delante del juez, alguno de ellos. Es decir... Yo creo que es el exponente máximo del egoísmo y de una persona que estafa. Vull dir, jo el veig, si els fills han fet alguna cosa, ha sigut perquè els ha col·locat ells allà, perquè, comparteixo el que diu la Montserrat, jo també m'he perduda, que
jo era una gran pujolista, no, però sí que tenia un home que tenia una consideració, pot agradar-te més o menys, però tot el que ha sortit arrel de que el diari El Mundo va publicar i l'actuació d'aquest senyor, per mi, d'un gran cinisme i de que posa el màxim exponent de l'egoisme, de posar un país al seu servei, d'haver fundat un partit polític perquè l'ajudés amb ell i per situar després els fills allà on amb ell hi ha interessat, que ell va dir no tinc cap compte el meu nom, i és cert, però això és una veritat a mitges o una mentida, és veritat, ell no els té, però els té tots els 5 fills, 6, 7 fills que tingui, tots col·locats, és a dir, els fills i la Marta i la dona, per tant, ell em diu que ell té les mans tranquil·les i la consciència perquè no té cap compte el seu nom, però ja se n'ha preocupat que els seus fills sí que els tinguin. Ell ha fundat un partit polític per fer què? Jo ara totalment decepcionada, i nosaltres estafats moralment. Què m'està explicant que Madrid ens roba? I aquest senyor, i després Pasqual Maragall, jo crec que Pasqual Maragall ara se'ns posa com una persona que va ser un acte heroic el que va fer, és a dir, si ja se'n va parlar, va ser un home el 2005 d'una heroïcitat i d'haver sabut una valentia que li va servir. Però bueno, també tenim de recordar que immediatament va rectificar quan el senyor no Mas va amenaçar d'alguna manera, escolta, tenim sinergies, deixeu-lo córrer, a veure si... No oblidem el moment Banca Catalana, el que Raimon Obiols el van amenaçar de mort per haver dit segons què, i que també semblava com una artimanya per carregar-se el país, per carregar-se el Pujol, i resulta que potser tenia raó, i ja ho anirem veient, vull dir que, a veure, per tant, vols dir, ostres... Tu penses que ho anirem veient? Jo confio, jo cada vegada més confio que sí. Alfred, perdona, el que em sorprèn molt és que tant la classe política com els mitjans de comunicació, ara després aquest estiu, aquest mes d'agost, s'han sorprès de tot això, no? Quan el ciutadano de a pie, per dir-ho d'una manera, sabíem el ritme de vida que portava la família Pujol, vehicles, cases a la Cerdanya, que diu soc d'allà, etc. No? Llavors, clar, es sorprèn quan un excedent polític com el senyor Pasqual Maragall fa uns anys, que tu ho has dit, està parlant del 3%, parlem de fa 9 anys. Sí, però l'altre dia el senyor Carlos Rovira, que és un altre partit, diu que no és el 3, és el 5%, jo crec que a mi em sorprèn la sorpresa. No, però escolta, el Carlos Rovira té credibilitat, vull dir, a veure, també aquest home, potser vols llançar una mica... És que, a veure, la política té... Tu el coneixes bé, el Carlos, no? Té aquesta pega, no? Que a vegades donem per certes coses que no ho són i a vegades donem com per no certes coses que ho són. I aquí ens està passant això, és dir, el senyor Ribó també en el seu moment ara síndic de Greuges. Jo em referia a aquesta sorpresa a nivell polític i mitjans de comunicació, igual ara ha sigut el moment perquè casualment estem molt a prop del 9 de novembre, ha sigut el moment per treure tot això sobre la taula des de Madrid o des d'algun lloc per, no sé, ho poso jo aquí per... A veure què opineu, No tinguis cap dubte. Se sabía, pero no me interesaba decirlo. Se sabía. ¿A qué nivel se sabía? ¿Con cuánta connivencia contaba esta persona? Y sin embargo todo el mundo callado hasta que hay un momento en el que el gobierno central, con todas sus armas, todos sus departamentos de contraespionaje, hay un momento en el que tiene toda la información y la saca en el momento donde el debate soberanista está en auge. De lo que estás diciendo, en la comparecencia del señor Montoro en el Congreso, dio a entender que el señor Pujol, de alguna manera, la agencia tributaria sí que sabía desde el año 2000 que había algo, ¿no? Bueno, hablamos del año 2000 hace 14 años. ¿Por qué no ha hecho nada la agencia tributaria? Tiene algo de culpabilidad, quizá tenga algo de culpa también, ¿no? Bueno, pero también se tiene que esperar el momento social oportuno. Es decir, si hace unos años nos hubieran dicho esto, es más fácil que no te lo creas. En estos momentos la sociedad, corrupción cero, tolerancia cero. Es decir, ni un Bárcenas, ni en Mallorca, ni en Madrid, ni en Cataluña, ni en los Eres de Málaga, ni en Sevilla. Es decir, ni en el pueblo de veraneo. O sea, no queremos corrupción, estamos hartos. I està la CUP que es va menjar la floma, que no, com diuen, no hi pan para tanto chorizo. És a dir, quan dius això, no hi ha més paciència. I després una altra cosa, per què ens han enganyat? Volia fer, tu fixa't, jo recordo l'Albert Tom, quan va anar a casa als Pujol, va ser una posada en escena d'una gent paupèrrimo, d'una pobreza extrema, que tenien una casa de l'any 75, que les posava, com que no ens ha sorprès, ves, aquella casa no te la creies, però la posada en escena ens la van fer ells. El que vol enganyar sap com ho ha de fer emocionalment i també de posada en escena. I clar, han aparentat ser d'una cosa humil, d'una cosa austera, que resulta que el matrimoni no posa els fills. Bueno, perquè tens la bar de Molière o tens els canyapobres a Catalunya amb l'Oleguer, és a dir, tu pots tenir molts diners per anar-los comptant o tens diners per viure d'una altra manera, però diguéssim, la finalitat última, perquè després aquí l'escàndol, jo estic escandalitzada, jo li deia a la Montserrat, estic escandalitzada perquè mira, pots defraudar Montserrat Cavaller, tenim un tema, Arantxa Sánchez Vicario, han cobrat uns diners, no han pagat
pagat uns impostos, però aquest senyor durant 23 anys a què s'ha dedicat les empreses, què ha fet? Tots aquests diners de l'avi Florenci, aquest avi Florenci... Com venen i de quina manera venen. Aquest problema no són els 4 milions de l'herència de l'avi. El problema serà aquest 3 o aquest 6% que s'està parlant ara, que són aquests cents o mils de milions. Esto presuntamente estamos hablando de que han montado una mafia de las comisiones. Porque esto ha sido una mafia. Això és el que crec, que tot això són... A veure, d'entrada, sobre certeses, encara no hi ha base. Entenc jo que la jurisprudència ha de fer el seu curs, per tant jo crec que una cosa són les especulacions a partir de una nòvia o una examant... Clar, però també l'altra cosa és les certeses i les proves. I en aquests moments tenim una veritat confessa, que és la del Jordi Pujol, i sobre aquesta és la que no cal especular, perquè és una certesa, i aquesta és la que s'ha d'anar a fons i saber a fons el que deien d'on ve aquesta herència, de quan és, on han estat, per què, de quina manera i com s'ha evolucionat. La germana del Jordi Pujol clar, això és el que sorprèn, perquè sí, ens va deixar una herència i ella no hi era. Fem una cosa, clar, això és sorprenent. Fem una cosa, marxem un minut, un només, a publicitat i tornem de seguida. No marxeu, continuem amb el cas Pujol. Doncs de tornada, continuem amb el debat, s'havia quedat en la paraula, em sembla que era el Carles, ¿no? Que volies dir alguna cosa. Sí, y yo me pregunto, ¿esto le ha resultado una sorpresa a Jordi Pujol? ¿O hay detrás una especie de acuerdo, de pacto tácito con el gobierno central? ¿Pero en qué sentido? En el sentido... Bueno, de hecho no se aprovecharon de la amnistía fiscal, creo que no, se aprovechó con 4 millones solamente, que fue los que creo que quede claro. Él tiene margen de maniobra para poder regularizar, en este caso hablando de sus hijos, de regularizar una serie de fondos, y ahora la opinión... Te recuerdo que él en abril fue cuando hizo el manifiesto, si no recuerdo más o menos, fue en abril, ¿no? Por aquellas fechas. A fecha de hoy no ha dado ningún paso para regularizar nada, no ha movido ficha para querer de alguna forma, no sé, normalizar su situación. Bueno, el mover ficha ha habido una... De hecho ha dado plante al Parlamento de Cataluña. Sí, bueno, es que él marca los tiempos. Vindrà el 22. Sí, però tenia de venir abans. Sí, el que passa que aquí hi ha un fet que és que s'ha deixat assessorar pels seus advocats i per tant jo aquí entenc que escolti l'advocat abans que escolti els polítics, tot i que jo crec que té un deure amb el país i amb els ciutadans, un deure que va intentar resoldre'l amb aquesta declaració que no s'acaba d'entendre i que està mal escrita i tothom, bueno, si saps una mica de llengua dius és inconexa, diu coses... L'haurà fet a casa seva una tarda de depressió? Podria ser. I jo amb això que et documentava sobre una estratègia concertada amb el govern de l'Estat, jo crec que ja no. Perquè aquesta estratègia seria en el sentit contrari al que ell va fer. Ell s'ha convertit independentista de cop, perquè va dir, ara ja estripo la baralla i ja tant me fa, per tant em converteixo en independentista i ajudo a tota aquesta onada que ara ve. Això que estàs dient, Montse, l'altre dia, fa un parell o 3 de dies... Quan no sigui una estratègia per justament acallar aquesta mobilització. La Victoria Álvarez, la Vicky, sabem que és l'exnòvia o nòvia del fill del Pujol, a la cadena SER va manifestar d'alguna manera que aquests calés no va dir anaven a finançar la independència de Catalunya. Sí, però van donar a entendre que aquests calés servirien per financiar una mica la independència o el procés sobiranista, no?
Vull dir, algú s'ho creu, això? Aquesta dona té algun tipus de credibilitat? Vull dir, Per mi sí, tota. sí? Jo sí. Penses que sap realment? Podria ser, Jo me la crec. Jo crec que no, A veure, francament. aviam, jo vull dir que aquesta dona em crec Jo sí que aquesta- crec que ha vist alguna bossa en calés, però no sap res més. Jo crec que sí que sap. I que sap i que potser ens és més fàcil desacreditar-la, és a dir, és més fàcil dir que el Mundo és mentider, és més fàcil que dir ella és una nòvia despatxada. Total, sempre ha de quedar Jordi Pujol com un sant. Tothom, i resulta que al Mundo li han arxivat les querelles als jutges, perquè diu que el que van publicar va ser correcte, era un esborrany de l'UDEF. Resulta que aquesta senyora pot estar més o menys despatxada, però pot haver vist i pot haver parlat. Perquè el Montoro va estar l'altre dia més dur amb ell que amb un altre, també hem de desqualificar el Montoro, és a dir, sempre hem de desqualificar, ara perquè hi ha el moviment d'independentisme, per això volen anar contra el Pujol. De vegades, Anna, És a dir, tenen tal poder que... de vegades, Anna, el Montoro es desqualifica el sol, Bueno, perquè no però pots, no a veure, deixa- el que no pots és barrejar Sí, però un fixa't, tema com el sí, cas Alfred, Pujol amb el però- tema de la sobirania. Vull dir, són coses diferents. Vale, però No no cal pot ser que... barrejar-ho. Però, No? però Vull dir, no tens per què història. S'ha de Però- coincideix amb el temps i són debats que s'estan Sí, produint. són paral·lels, perfecte, però bueno... Però sapiguem... Separar el gra de la palla, sí, no? això mateix, anava a dir, el gra de la palla. És a dir, tu has suspès perquè el professor té mania? O si no estudies et tinguin mania o no, suspendràs igual? És a dir, el que ens està passant és prou greu, perquè ens alarmem, o hem d'anar desqualificant a tot aquell que s'atreveixi. I el Pasqual Maragall, i de després fins ara, amb el que tenim damunt de la taula, amb una declaració el 25 de juliol, el dia de Sant Jaume, d'evasió fiscal declarada pel propi senyor, simplement com a estratègia, perquè va sortir en el Mundo publicat uns números. Precisament ell li dona realitat, avala el que s'ha publicat, avala amb la seva declaració. Ara hem de qüestionar tot aquell que... És a dir, no vull dir creure-ho A pies juntilles, no? No, posem-ho, avaluem-ho, però no desvirtuem tot aquell que digui allò perquè el pobre nen tothom li té mania. Deixi'm recordar una cosa, el 25 de novembre del 2012, eleccions al Parlament de Catalunya, una setmana abans o unes setmanes abans va sortir una notícia a través del Mundo conforme el Mas i el Pujol tenien diners paradisos fiscals. Bueno, va ser des d'aquí a Catalunya, des del govern de Convergència, això era una gran... Això és un atemptat, això s'està fet per les eleccions, pel moviment sobiranista, per Catalunya i no sé quantos. Bueno, han passat 2 anys, no?, llargs, i resulta que allò era veritat. Clar, llavors, bueno, al final dius, jo no em crec res, però quan el río suena, agua lleva. Hem de veure què hi ha. Com penseu que pot... I separar la gavalla, efectivament, això vull dir-te. i donar-li la justa dimensió a cada cosa, no treure-ho de context Com ni de penseu que pot dimensió. afectar realment a la sinergia, potser ja està morta, aquesta sinergia, CiU, vull dir, Convergència amb Unió, vull dir, avui en dia és una convergència, no? A veure... Vull dir, una cosa és la convergència democràtica i l'altra cosa és Unió, vull dir, això com pot afectar? Perquè això afectarà a mi el que em sense va cap sorprendre, dubte. i va ser molta casualitat també el mes d'agost, que el senyor Duran Lleida va renunciar Abans de tot això, abans una miqueta abans. una setmana, 15 dies, quina casualitat, no? Ja. Evidentment, el Ja senyor sabia el Duran que Lleida és un venia. excel·lent polític, des del meu punt de vista. Jo crec que no. Però bueno, punts són de opinions vista. personals. I es va desmarcar de tot això. És Llavors, diplomàtic, a partir polític és una altra cosa. es va desmarcar de tot això. Llavors jo crec que, evidentment, tot es sabia, i llavors va dir, bueno, perquè no em salpiquin, pues, surto d'aquí, no? Vol dir que bueno, també el Junqueras ha fet un pas endavant dient que ell, si no n'hi ha, que ell se separa una mica de Bueno, govern que ell no salva els mobles a ningú. a ningú, però també ha donat a entendre d'alguna manera que no recolzarà a CiU si no fa venir el Pujol i d'alguna manera està cridant ja eleccions el dia A 9, veure, Esquerra Republicana... perquè clar, si no n'hi ha recolzament per Però part d'Esquerra tenen d'anar a eleccions. L'únic que té potestat per convocar-les és el president Mas, i per tant podria ser, depèn de com vagi, que les convoqués. Però podria governar sense el recolzament d'Esquerra? No, Aquesta és però la pregunta. podria governar amb altres suports, si volgués. Clar. Té més suports, Els trobaria? des del suport del PP, des del suport del PSC, bueno, depèn. Vols dir que amb el suport del PP l'Alicia apoyarà? Però del PSC sí. Del PSC, per què Del no? PSC, El PSC, el Miquel Iceta, el nou primer secretari, li ha posat sobre la taula, i mira, avui es veuen amb el... Avui, aquesta setmana, es veuen amb el primer Es van secretari. veure Seria fa un parell de l'alternativa dies. Això, amb el Pedro Sánchez, per fer la proposta, dir, escolta'm, el Miquel Iceta t'has pes la mà, tens una mà, per intentar sortir amb una mica més d'ordre de la situació. Recolzarà una consulta? No, el Miquel Iceta recolzarà la Aleshores serà consulta difícil que puguin amb arribar les a un acord. condicions, bueno, però no en dic el 9 de novembre, però el dia 10 veurem què passa. El fil polític del Pujol té la carrera morta? El fill I tant. polític, home, sí. Enterrada. A l'Oriol Totalment, Pujol, i ho sap, No, no ho sé. On acabarà? Alguna gran empresa de Carles? Bueno, será que no tienen.
Tu ¿Será ets que no del tienen? sector de la construcció, els empresaris del sector deu comentar aquesta qüestió, potser. Bueno, para nosotros primero que todo esto que ha sucedido con el señor Pujol no ayuda para nada a lo que sea la confianza de alimentar la confianza en el político, sobre todo el político de primer nivel, político que gobierna muchísimos años, algo que además tendría que estar prohibido por ley, ¿no? Hay un momento en el que creen que el país es el patio de su casa y posiblemente se creen incluso con derecho, ese derecho un poco inalienable, ¿no? Ese derecho que tienen algunas que hay en algunas monarquías, ¿no? De que pueden hacer ellos lo que quieran, ¿no? Claro, bueno, nosotros estamos expectantes, ¿no? Y bueno, y sabemos que en el ramo de la construcción, bueno, siempre ha habido comisionistas. Entonces no nos extraña para nada, por desgracia, esta actitud. Es que tenemos que pensar que ese 3% del que habló en su día Maragall, es decir, envuelve a mucha gente que está detrás de todo esto. Creo que fue muy comedido con la cifra. De hecho, recordemos. Bueno, es que ahora t'encaja, no t'encaja Millet. Això és un tema que vull tocar amb tu, perquè sé que el tema Millet ho domines molt, però recordem que una mica el tema del Ceros a Andalusia va sorgir a raïl de que, bueno, per part del govern andalús, van demanar una comissió i un empresari va dir, escolta, sí, quedem tal dia, va venir amb una gravadora i ho va denunciar. Ho va denunciar directament a la Junta i la Junta es va avançar i va posar la demanda. Alfred, ¿no? En el mundo nuestro, nadie se ha movido nunca si no ha cobrado una comisión. No, nadie que no sea honesto. Todo el mundo. No, en cargos políticos o públicos. No, bueno, claro, claro, es el cargo. No, me refiero al sector privado. El sector privado es lógico, si tú eres un comercial, sí, bueno, pero es que esta gente que está en el sector público no asume que ellos son diferentes. Bueno, tienen unas obligaciones morales. Però no tenen, m'imagino que la Montse des de la vessant política recolzarà el que estic dient, vull dir, un polític no pot demanar una comissió, mai a la vida, ja té un sou, ja treballa. És per principi d'exercici del propi càrrec, tu estàs al servei de lo públic. I segur que funcionen molt en comissions. No hay peor ladrón que el que roba amparado por la confianza de la gente que cree que todo sí, claro, eso está claro. No és el mismo delito. Però que la qüestió d'aquestes comissions és perquè hi ha una concurrència d'una obra pública que precisament el que s'ha de fer és que es pugui licitar, que la gent pugui oferir uns preus, uns pressupostos. I unes millores. I les millores van al propi servei. Això mateix, al servei i a tots en general. I què ha passat aquí? Que perquè s'adjudiqui s'ha pagat aquests diners, a canvi, què passa? Que sortim directament perjudicats, tenim un mal servei, estem pagant doblement el que s'ha de pagar. Ara, podem entendre potser ara per què la plaça de les Glòries cada 5 anys es posa en obres? Sí. La posen, la tiren, la posen. Perquè és una plaça que porta un pressupost bestial, un projecte bestial i cada 5 anys va al terra i es torna a fer unes obres amb una... Por desgràcia, esta pràctica... Jo no t'ho diria així perquè políticament, a veure, estar al capdavant d'una ciutat i posar-la en obres no ho fas gratuïtament. Bueno, si però... no hi ha un benefici, perquè els ciutadans t'acaben engegant a fer punyetes, Em sap greu, però no estic molt d'acord. Jo crec que, sobretot quan s'apropen les eleccions municipals, és quan comencen a obrir tota la ciutat. I si una obra l'ha fet l'alcalde anterior, ara aquesta enamorada la llanço i la torno a fer jo i així. Però bueno, és un debat a part, no? Ens queda un minut només i m'agradaria poder demanar-li a l'Anna, que sempre ha estat una mica dutxa, no?, en el tema del cas Millet. Podria tenir alguna relació el cas Millet amb el cas Pujol? Jo trobo que sí, a mi m'encaixen les coses. Comprer que aquest senyor s'adjudiqués tants diners, que deien com pot ser que durant 30 anys hagi cobrat tants diners i ningú ho hagi vist. Doncs potser sí, potser se'ls cobrava amb tot el dret del món, perquè estava fent una gran feina. Potser realment estava repartint uns diners per un partit, per una persona, tot és presumpte. Aviam, tampoc puc acusar res directament, però sí que trobes la lògica de com dèiem, el Pasqual Maragall va ser un clarivident, va ser un protagonista. Però ens ha situat on som. I el van acusar de traïdor a la pàtria. Bueno, nos hemos quedado sin tiempo, m'agradaria, bueno, donar-vos les gràcies per estar aquí. La setmana que ve continuem en altres temes, també. Ja podem anar amb el cas Pujol, però sí en altres temes també de candent actualitat. Anem a deixar-lo aquí de moment. Albert, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Dynamic Group. Carlos Doncel, també. La Ana Boza, advocada i professional dels mitjans, no en faltaria més. I la Montse, que espero que la setmana que ve també te deixin sortir del Parlament i poder estar aquí amb nosaltres. Molt bé, moltes gràcies. Doncs de moment ho deixem aquí. Tornem la setmana que ve a la veu de l'empresari,
El més coses que sempre dir-vos que si voleu contactar amb el programa podeu fer-lo en el info@comunipress amb dues s al final .es. Qualsevol suggerència serà gratament rebuda. Ens veiem d'aquí a 8 dies a la veu de l'empresari.